veurem què surt. Sumaré dues paraules, natura i coprincipat. Natura per l'entorn geogràfic, que ens defineix com a país, i coprincipat perquè ens defineix en la nostra identitat històrica. Era professora de català i vaig començar el 83 amb classes de català, el que llavors era setè d'ensenyament general bàsic a Sant Armengol, i els cursos de 4e i 3e al Liceu. Els primers segur que una part van anar a viatges, que és una de les coses que més m'agrada, això de conèixer llocs diferents, i segurament una part va anar allà. La seva seguretat i també, per mi, la capacitat emprenedora dels seus propis ciutadans. Hauríem de millorar possiblement amb aïllament, però l'acord d'associació ens ho pot canviar, i també en tenir una mica més d'autoconfiança amb nosaltres mateixos. Jo li diria que quan s'inverteix en un lloc també s'ha d'intentar invertir per millorar la societat en la qual s'inverteix. Per tant, a part de garantir-li que la inversió segons el sector li aniria bé, també li demanaria una mica d'implicació en el propi país. Admiro les persones que fan cada dia la seva feina. M'agrada molt la gent que s'aixeca al matí, se'n va a la seva feina, fa la seva feina i contribueix a la nostra societat. Fàcil, educació, sempre, sempre educació. Per mi, la Declaració dels Drets Humans posa l'ésser humà, la persona, al centre de moltes polítiques i, seguint la Declaració dels Drets Humans, segurament tindríem un món força millor. Que segueixi sempre els seus ideals, que pensi que el camí ha de ser el que ella es marque, corregint o canviant, si les circumstàncies ho predisposen, i això sí, sempre sense trepitjar els altres, sinó volent seguir el seu camí en col·laboració amb els altres.